5, 4, 3, 2, 1. Som-hi. Dreta 3 llarga, final balla, obre 4 més. Final balla, obre 4 més. 20. Tard esquerra 3, obre 5 llarga fora. Esquerra 3, obre 5 llarga fora. A la senyal esquerra 4, poc curta més. 4, poc curta més. 20. Dreta 6 curta per esquerra 3, poc curta. Per tard, dreta 3 ras, obre 4 més. Tard 3 ras, obre 4 més. Tall esquerra 4 interior, per dreta 3 més. Per tall esquerra 4 més llarga fora, 30. Dreta 6 curta per esquerra 5. Per talla dreta 5 més llarga, obre 6 més. Per esquerra 6, 50. Fren esquerra 3 menys interior, poc ras. Per dreta 2. 3 menys interior, poc ras. Per dreta 2. Per talla esquerra 3 més llarga fora. Tanca el senyal. Per dreta 3 més fora. 3 més fora. 20. Esquerra 6 curta menys. Per dreta 3 ras. Per talla esquerra 5. Rasant esquerra 10. Dreta 4 poc curta. 10. Frena tard esquerra 3 ras bruta. Per dreta 4 llarga. Tanca 3 menys interior. Per esquerra 3. Per dreta 4 poc curta més. 10. Dreta 5 curta. Per esquerra 3 poc curta més. Dreta 5 tanca. 10. Dreta 5 curta menys. Per esquerra 4 poc curta. Per talla 4 curta. Esquerra 5 curta. Per dreta 4 més. 10. Esquerra 4 ras. Dreta 6 menys. Fora tard. Dreta 3 més llarga. 3 més llarga. Per talla esquerra 4 llarga fora. El senyal tanca 3 més. Final ras. Final ras. 15. Dreta 4 curta més. 30. Esquerra 5 poc. Esquerra 5 llarga, tanca 4 menys interior. Per a la valla 15, frena dreta 3 poc més. 3 poc curta més. 30. Dreta 5 per esquerra ras. Tall dreta 4 més. Per esquerra 6. Llarga fora, 15. Dreta 3 menys, per talla esquerra 4 més poc curta. Esquerra 4 més poc curta. I 4 més. 5. Llarga, més ras. Llarga, final ras bruta.
30, tard a l'arbre esquerre. Per dreta 5 menys, per esquerra. Esquerra 5 llarga fora, 5 llarga fora, 15, per esquerra 5 curta més, 20, esquerra 4 curta ras més fora, per esquerra 5 llarga, ojo, frena, tard dreta 2, ras més, 20, esquerra 3 llarga, més, 3 llarga, més, per dreta 4 poc curta més, interior, 4 poc curta més interior, per esquerra 4 llarga fora, ojo, tanca 3 interior, per dreta 2 més, ojo, canto interior, 20, dreta 6 més, interior, per esquerra 4 poc curta més, 20, frena tard, dreta 2, per esquerra 4 més, 20, zona ràpida, tard esquerra 4 més llarga, per dreta 4 curta ras més fora, per dreta 5, per talla esquerra 5 llarga, 30, dreta 6 llarga, per esquerra 6, 40, esquerra 6, 40, rasant esquerra.